I com va això? Bon dia. Bon dia, què tal? Com podeu veure, les ulleres no porten molt bé, lo de les ulleres i la mascareta, a pesar de que ja la porte fa temps. Ja han passat, crec que 3 mesos des de l'estat d'alarma. Ja ens podem moure, ja podem fer una mica més de vida. Bé, avui bàsicament he decidit fer un vlog d'estos d'ensenyar-vos com és el meu dia a dia. No és que el meu dia a dia ara mateix siga molt normal, per les circumstàncies que estem vivint, però bueno, per què no? Vaig a fer un vlog. Vaig a fer un vlog en el que aneu a veure com va ser el meu dia, que es comença per anar a entrenar. Estic ara mateix anant a Mi Box CrossFit en Sedaví, ho tinc a uns 5 minuts a peu des de casa dels pares, i vaig a entrenar allí i es comença el dia. Així que res, si no teniu ninguna millor cosa que fer, acompanyeu-me. Sí, home, si toca avui, toca avui. I això només ha sigut escalfar, saps? Però com és dilluns, a primera hora del matí, estem com estem. No podem en la nostra ànima. Però bueno, no sé què ha desdejunat avui Raúl, però Raúl, el coach, on està? Per allà està. No sé què ha desdejunat avui, però mos demana que fem 4 rondes. Anem a tindre que fer 30 swings, que damunt a mi m'ha donat la bola de drac de Namek. Després 20 calories de bici i 10 burpees. Això va ser la mort. Tinc una bola de drac. Raúl, tio. Així no. Cabeza adelante, agarramos con las orejas de los bíceps. Y cuando llevo arriba la pierna, aflojo un poquito la...
Tenim uns quantes baixes. Raül està orgullós de la faena d'avui. Nosaltres estem morts. No puc més. I encara queda una part. Comba, salts al caixó de Vilprès. Que horror. No estem bé. Aprovecharemos para guardar la kettlebell, ¿vale? Limpiamos y guardamos y cogemos una mancuerna, solo una. Vamos a hacer 60 saltos dobles o 120 simples. Vamos a hacer 20 saltos al cajón de un lado a otro. Y con una mancuerna haremos 10 de leg press, alternos. Entonces bajo a una mano, hago el burpee, levanto, atrás y arriba. Y cambio de mano para hacer el siguiente de leg press. Con calma nos vamos levantando, guardamos kettlebell y cogemos mancuerna. Con calma, digo. Venga, otra vez, 12 minutos. O medio lleno. Lleno, Raúl, confiesa, ¿quién ha hecho el entrenamiento de hoy? ¿Lo has pensado tú? Psicópata, psicópata. No pot ser, no pot ser. En esta gent estem confiant en la nostra salut. Psicòpates. Bueno, pues jo estic fent pols. No sé tu, però jo estic fent pols. L'entrenament d'avui no ha sigut ni normal. O sigui, Raül. Bueno, m'ha promès que demà anem a tocar més ferro. Anem a tocar a alçar peses, que això ja m'agrada molt més. I res. Els meus dies dels últims 2 mesos, o de l'últim mes, millor dit, es comencen així, es comencen amb l'entrenament al Mi Box CrossFit ací a Sedaví i continuen arribant a casa i armossant amb mon pare. I després tocarà treballar, netejar un poc la casa, però bueno, anem pas a pas, no? Anem a per l'armossar. Anem a per l'armossar. ¡Capacha! ¡Ay, quina alegria! Quina emoció! Bueno, pues res, així estem. Estic en el que és la meva habitació de tota la vida, amb l'ordinador, a veure si aconseguís concentrar-me la resta de matí per a treballar. Tinc que escriure prou, tinc que treure endavant una unitat didàctica d'una assignatura i a més estic també escrivint un llibre, de manera que necessite molta concentració. Vaig a fer-me un cafenet, me'l portaré així
i a veure si aconseguisc un poquet, una miqueta de concentració. I a seguir amb el dia.